Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia Con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar Teléfono 962 80 20 87 AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas. Pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil. Y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante tres meses lo van a tener. Totalmente gratuito, simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta cuatro meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión en Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, molt bona esperada des de Magassina Telesafor. Avui anem a tindre un programa especial, podríem dir, perquè hem volgut aprofitar la visita a la nostra comarca del conseller d'Educació, Cultura i Esports, Vicent Marçà, a la nostra comarca per a per a pegar una miradeta a les infraestructures educatives, veure el seu estat i com es poden continuar millorant des de l'administració autonòmica. Així és que, en aquesta visita, hem volgut que vingués així, sí, als estudis de Telesafor, i està amb nosaltres. Bissà, Marçal, molt bona vesprada. Hola, com estem? Bé, bueno, eh, jo sé, una primera impressió pel que fa a les infraestructures. Ara en parlarem d'aquest pla mm -hmm. edificant, sí. però una primera impressió de les infraestructures educatives a la nostra comarca, a la Safor Digna. Doncs sí, hem fet visita i hem pogut copsar la realitat de com estem transformant les infraestructures educatives de, de la comarca, del conjunt de, del país, però especialment de la comarca de la Safor. Veníem de molts anys en què no s'havien fet inversions en infraestructures d'educació pública i des que hem arribat al govern del Botànic hem posat molts esforços, molta inversió per anar millorant-les i en aquest sentit eh, tenim previstes la inversió de vora 80 milions d'euros només a la comarca, en infraestructures uh -huh. educatives el que implica l'actualització en 44 eh, centres educatius dels diferents poblacions, en 18 poblacions de, de la comarca. estem parlant des de reformes per a millorar l'eficiència energètica, perquè també hem de contribuir a evitar el canvi climàtic, fins a construcció de nous centres o centres com el que acabe de visitar de les Folles, que feia molts, molts anys que deurien haver-se construït, que fa 14 anys que estan en barracons i que per fi ha arribat eh, este govern, el govern del Botànic, i hem fet realitat que estigui l'obra en marxa i que d'ací un any estigui de les folles d'ací de, de Gandia puguen estar en unes infraestructures dignes. Mm. Eh, eh, parlem del planificant, sí. eh, que és un poc la, la, fulla de ruta no? per a aquest manteniment, aquesta uh -huh. construcció, eh, per a que el, la comunitat educativa tinga els centres Eh, en, en un cert nivell no? de, uh -huh. de qualitat és important ser planificant. És importantíssim, de fet, eh, el que estem aconseguint gràcies al planificant, per a que ho coneguen el conjunt de la ciutadania, és un pla en el que la Conselleria d'Educació, la nostra Conselleria, la Generalitat Valenciana, invertim tots els recursos, posem tots els diners per a que els ajuntaments faig en la tramitació administrativa i, per tant, adjudiquen ah. l'obra. És a dir, en, en col·laboració, la Generalitat pagant-ho tot, ho paguem tots nosaltres, i l'Ajuntament el que fa és tramitar l'administrativa més ràpid. Podem arribar a construir molts més centres en menys temps i com a mostra d'això estem invertint 3, 4 i 5 vegades més que els governs anteriors en, en obra, en construcció de centres educatius. Com a mostra, eh, 80 milions d'euros que n'hi ha previstos i que faran realitat. Per exemple, estem ara mateix en execució eh, l'escola La Font de Carròs, eh, una escola eh, eternament reivindicada i que a sí. més a més servirà i que començarà ja per al proper curs, podran estar els xiquets i les xiquetes allí. Doncs és un exemple de, del pla d'Ificant. Un altre eh, que, també, que també tenim en marxa, que és la de Palmera, que està també eh, l'obra molt, molt avançada i està servint per a posar una realitat també al municipi de Palmera i les que estan eh, treballant-se en marxa, com per exemple també la del Jaume II el Just a, Tavernes. a, Tavernes, eh, l'institut li fa molta falta a aquesta remodelació. Perquè estem parlant d'una construcció en el mateix solar, construcció nova realment. Sí, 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 i, i per exemple en aquest cas també estarà a Maitarà via el pla edificant i ahir el que estem treballant i acabant d'ajustar amb l'Ajuntament és la delegació de, de competències i de recursos. El que fem és la Generalitat, fem eh, la, el pressupost de tot, ens encarreguem de posar els diners per a fer la construcció, el projecte, si cal redactar-lo fora, es redacta fora també pagat per la Generalitat, i els ajuntaments tramiten l'adjudicació de l'obra per a que no tinguem aquest por que tenim en la nostra administració, i és que durant tants anys no s'havia fet obra en centres educatius públics, que poder-la fer al ritme que anem fent ara, ho havíem de fer de forma col·laborativa, i és una realitat que estem fent, no, per a que simplement eh, tinguem una idea, en un únic any, l'any passat, en plena ah. pandèmia, eh, vam invertir quatre vegades més que l'últim any del govern de, del Partit Popular. Mm -hmm. eh, bona comparativa, eh, no fa falta fer-hi res més. I a més, eh, vostè ha dit un concepte, barracons. Sí. Eh, durant molts anys vam estar parlant d'aules prefabricades, eh, una manera molt sutil de maquillar la realitat eh, del problema que suposava, perquè eh ese esforç per a mantenir aquestes infraestructures que està fents actualment pel govern botànic mm -hmm. volia posar un valor per periode que aquesta infraestructura afecta la qualitat educativa que està rebent el Eh, l'alumnat més jove mm, la, la clar, generació futura. Clar, de fet, eh, la nostra aposta és, per un costat, acabar amb els centres que estaven en barracons estructurals. Parle de les falles com a exemple directe. Sí. No? Eh, el centre es va fer nou, eh, es va planificar perquè feia falta, feia mm. falta que hi haguera un centre nou a, a Andia, en aquest cas al Grau, eh, i era necessari aquest centre nou, però no van voler fer la inversió, no van voler fer una inversió pública perquè el centre públic estigués en les millors condicions. Van decidir que havien de posar els xiquets d'alguna manera Manera, en algun lloc de forma provisional i allò es va convertir en estructural perquè no hi havia ni eh, el projecte fet, ni els pressupost ni la voluntat de fer un projecte com toca perquè sigue estiguen en condicions. Vam arribar al govern i vam haver d'avançar moltíssim el temps per a poder fer el projecte, per a poder pressupostar-ho, per a poder adjudicar l'obra i ja està en marxa. No? I això és la diferència. Nosaltres el que volem és invertir en els centres educatius públics de forma contundent per a que la gent, vull aportar els seus xiquets i xiquetes a l'escola pública perquè estan en les millors condicions, perquè estan en els millors llocs i que a més a més els espais siguin espais renovadors. Van fer tot just una, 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 unes jornades per a que repensarem també com són els centres per dins, per a que els espais educatius siguin eh, coeducatius, que els xiquets i les xiquetes convisquen en els patis, que els patis siguin per a que hi hagi una educació molt més activa, que les aules siguin diferents i estem aplicant-los ja a les noves construccions. Per tant, construïm més centres, executem més centres, dignifiquem les infraestructures i les fem de forma innovadora per a que els xiquets i les xiquetes se creen eh, més oportunitats en aquests centres educatius. eh, eh jo ahir m'agradaria, perquè no fa molt, vam visitar el nou pati d'infantil del Col·legi sí, Colegio Cervantes, el Cervantes sí. Dia. Que és tot un referent, que és Valors, que treballa, per exemple, en només un pati sí. infantil. Sí, sí. Seria un exemple. No? És un exemple clar del que estem anomenant com a projectes de patis coeducatius. Sí. És a dir, eh, no només hem de fer la inversió grossa, sinó també hem d'anar a allò concret, a allò important. Per exemple, que els patis, ho veiem, els xiquets estaven al centre jugant a futbol i les xiquetes en el raconeig. Sí. Ja és un exemple molt clar del que la societat els està dient els xiquets al centre, les xiquetes als racons no, no podem, no podem seguir així hem de fer que totes i tots convisquem en igualtat d'oportunitats i en un pla d'igualtat de, de, de realitat i de la importància no? que tots ocupem els espais i ho fem de forma diversa no? doncs ahir, en eixos plans de coeducació que estem fent amb ajudes d'innovació a cada centre per a renovar els patis també i amb les obres noves, doncs tenint en compte ja aquest tipus d'indicacions metodològiques del segle XXI sí, en coneixements i també educarem I valors, valors. Mm. hem de parlar de la formació professional en mm. l'àmbit educatiu important també la posada en valor, no, de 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 la formació professional tans anys, molts anys enrere afortunadament eh tan apartada, no? Eh mm -hmm. Vales, vas aquí, no Vales, vas allí. Mm -hmm la formació professional cada vegada és més important per a aquesta connexió directa amb la necessitat de, de, del mercat. Sí, totalment. De fet, eh, és importantíssima. Ho era abans de la pandèmia. Eh, els estudis principals de, de la Comissió Europea marcaven que precisament així, al nostre país, al País Valencià, mm -hmm. necessitàvem tindre molta més gent formada en formació professional. No s'obren universitaris, com a vegades diu la gent. No, n'hi ha massa universitaris. No, no. Tenim el nivell d'universitaris que hem de tindre d'acord amb un estat europeu com el que som. El que ens falta és gent formada en formació professional. Hi ha una diferència molt gran entre persones amb estudis universitaris i persones sense cap tipus d'estudi. La formació professional és molt necessària. Parlant amb les empreses, ens han demanat que necessiten obra de gent per a poder com, contratar amb, amb, formació professional i el que estem fent és un pla molt ambiciós augmentant la formació i que aquesta formació siga d'acord amb el que el territori necessita. És a dir, en cada comarca hem fet el pla per a poder fer l'ampliació de l'oferta d'acord amb les necessitats de les empreses del sector i de la comarca. I això fa que realment la gent que estudia formació professional després té una ocupabilitat altíssima, troba de feina, i és el que hem de fer ara, passada la pandèmia, és encara més important. Per això estem invertint molt, perquè després d'aquesta crisi sanitària que està convertint-se en social, que molta gent no es quede sense feina i que aquells que es queden sense feina puguen tindre una formació que després Eh, els dona accés a un treball. Sí. Per això, aquesta formació ha d'estar connectada amb les necessitats de les empreses sí. de la comarca. Ho estem fent. L'any que ve, de fet, n'hi haurà 12 formacions noves a la comarca, a, a la SAFOR, en, en formacions que necessiten les empreses de, del territori per a generar els llocs de treball que necessitem mm. per a tota la gent. I, a més, aquesta connexió amb la, amb la realitat, no? mm. eh, que fa que cada vegada més cicles, per exemple, en promoció d'igualtat o, o temes de jardineria ecològica, per sí. exemple. Sí, sí, eh, de, de cures. Eh, per mm. exemple, ara que hem aconseguit Eh, que està avançant moltíssim també amb la vicepresidenta Mònica Oltra s'està avançant moltíssim en el reconeixement de la dependència i per tant sí. és una, un, un reconeixement molt més professional es va a contratar a gent, molta més gent i es necessita més gent també per atendre a la nostra gent dependent, doncs fem formació d'atenció a la dependència n'hem posat també una nova que fins ara no estava, que és d'intel·ligència artificial, eh, o, altres que són per exemple d'indústria tecnològica i d'indústria intel·ligent tots els temes de robòtica relacionats amb la indústria. en tenim en en totes les famílies professionals i ara mateix estem ofertant, ne com deia, per al curs que ve 12 12 formacions noves només així a, a la comarca de la Safor, en aquesta posta clara que volem que siga realitat també amb una inversió d'un centre integrat de formació professional que ah. serà més de 10 milions d'euros i que construirem de nou per a poder fer també unes infraestructures encara més dignes per a que la gent puga seguir estudiant en un àmbit eh, com és la formació professional mm. que té una ocupabilitat altíssima és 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 de beres, eh, jo anime a tota la gent que ens estiga veient a a veure la formació professional com una gran eixida laboral com sí. un lloc importantíssim per a seguir trobant feina o millorar la feina que ara mateix ho uh -huh. té. eh, parlem d'estudis, parlem de centres, eh, clar, tot això comporta un procés administratiu, sí. eh, matriculació, admissió, prescripció... Eh, està citat el procés d'admissió de... Sí. Per exemple, parlem d'infantils de, de 3 anys. Mm Infantil, eh, just ara. Ja, sí, sí. ja estem. Eh? nosaltres la maquinària no passa, no, sí. no para. Eh? Estem sempre... I just ara estem amb, amb la, amb el procés de matrícula en el que ho hem fet... Eh, L'any passat ja ho vam fer així. Estàvem a la meitat de pandèmia i ens vam redoblear esforços i van fer que la matrícula es pogués fer online, que poguen fer-la uh -huh. tota telemàtica. Eh poden entrar a telematricula.es, és eh, la pàgina que tenim habilitada i just ara s'està fent l'admissió als centres educatius, centres educatius que tenen ofertes magnífiques, amb projectes preciosos per als nostres xiquets i xiquetes i que podran ser atesos per més de 270 mestres i professors més que fa 4 anys només en la comarca tenim més inversió amb menys alumnes, tenim per tant més inversió per cada alumne. L'escola pública valenciana ara mateix a la comarca de la Safor té 270 mestres i professors més que fa 4 anys quan tenim menys alumnes i això és perquè el govern estem sí. invertint perquè els xiquets tinguin unes millors condicions més professorat, amb menys alumne millor atenció, per això mm. animem a la gent a que matriculi els xiquets a la nostra escola, a l'escola pública i que ho faci amb tota la seguretat que trobarà projectes preciosos en els seus centres educatius ah. eh, eh, Jo no sé, eh, conseller, si una de les novetats que anem a comentar ara eh, a posar damunt de la taula és les aules gratuïtes eh, per a dos anys Sí, eh, es pensa en la línia de afavorir la conciliació de la vida laboral i familiar. Sí, és una aposta claríssima. Eh, Fixeu-vos, quan, quan arribem al govern hi havia, eh, es invertien 28 milions d'euros en xecs per a que les famílies portaren als xiquets i les xiquetes a les escoletes 03. Mm. Ara estem duplicant -ho. estem en més de 57 milions d'euros d'inversió. I en paral·lel, a banda de posar més diners per a que cada un porti a l'escoleta que vulgui, a, al seu xiquet o xiqueta, estem fent més oferta i, per tant, ampliant l'oferta dels dos anys, gratuït en els centres d'infantil i primària. I, per tant, una família que pugui portar el xiquet o xiqueta a aquesta aula de dos anys, podrà portar el seu xiquet o xiqueta allà ja a l'aula de dos anys i fins a que acabi la primària no caldrà que canvi d'escola el xiquet o xiqueta i podrà eh, conciliar molt millor. És una aposta claríssima per a la conciliació en un servei públic de qualitat i que just eh, a Estia de la Safor arriba a 53 aules de dos anys gratuïtes que estan que donen oferta de més de 1.000 eh, xiquets i xiquetes com a, com a oferta en els diferents aularis que hem, que hem estat posant, apostant molt clarament també no només per eh, ciutats i pobles més grans, sinó també en aularis en poblacions menudes per a evitar i lluitar contra el despoblament. Volem que els aules en els, en els municipis menuts tinguen les mateixes condicions de benestar que aquelles persones que viuen en poblacions més grans i que tenen accés, fins ara tenien accés a serveis que en els pobles menuts no hi havia. Mm. Eh, estem parlant de, de de, de l'educació d'uns espais que han patit com molts altres espais de, de treball a motiu de la pandèmia mm. una redistribució absoluta s'ha hagut d'adaptar a les mesures eh, a les limitacions a motiu mm. de les mesures indicades per les autoritats sanitàries davant la Covid-19 eh, un any i dos mesos mm -hmm. més o menys de pandèmia el curs passat ha ser un curs eh, molt complicat. Duríssim. Com s'ha gestionat? A més, vostè és docent, sí. sap perfectament del que, del que sí. estem parlant. Eh, com, què ha suposat aquesta gestió? I, I ara mirarem cap a on anem, mm -hmm. però... Doncs eh, ha, sigut, dur. ha sigut duríssim perquè eh, com, com a mestre que sóc eh, em posava al lloc dels companys i companyes que estan al centre educatiu eh, i com havíem de garantir el dret a l'educació, que els xiquets i les xiquetes seguiran anant al centre educatiu eh, meitat d'una pandèmia i que ho farem de forma segura. I ahir vull agrair immensament, jo crec que el poble valencià no agrairem prou mai el que han fet el conjunt de, de la comunitat educativa per atendre els xiquets i xiquetes durant aquest any. Des de la conselleria hem redobrat esforços, hem posat més professorat per a poder deular els cursos, per a poder fer grups més reduïts. Hem invertit més diners, molts milions d'euros, més de 200 milions d'euros, en contractar més professorat, contractar més monitors i monitores de menjador, eh, redoblar esforços per a la higiene, eh, mesures de, de protecció, com les mascaretes que hem enviat als centres educatius, les caracetes FP2, eh, la, el, el gel hidroalcohòlic. Hem reorganitzat tot i s'ha fet un esforç espectacular en cada centre educatiu. L'administració l'hem fet, però la resposta ha sigut gràcies també, evidentment, al conjunt de la, de la comunitat educativa que ho ha fet. Els xiquets i les xiquetes que ens han donat una lliçó. Sí. Eh, eh, quan parlaves amb ells i elles i, i amb el professorat jo eh, no, no, els xiquets estan complint però com el que més, donant-nos la lliçó. No? També les famílies respectant i les entrades escalonades. Ha funcionat molt bé, hem arribat fins a final de curs amb les escoles obertes, ningú s'ho creia, nosaltres vam dir que sí, que confiavem plenament en el Servei Públic Educatiu i així ha estat, i ara estem en unes condicions noves. Per tant, de cara al futur, l'inici de curs mm. serà d'una altra manera, evidentment. No serà eh, tornar com si no hi hagués la pandèmia, perquè encara en tenim, però sí que haurem eh, pogut flexibilitzar les mesures d'acord amb els que els tècnics de salut no. ens han dit. Eh? I en això estem treballant perquè el curs que ve siga igual de segur, més encara, perquè tindrem a tota la gent ja vacunada i, per tant, serà un espai encara més segur, com hem demostrat que ha estat sent durant, durant aquest curs, amb les mesures flexibilitzades i tornant al 100% de presencialitat en totes les etapes, en tots els nivells que vagin al centre educatiu en, en unes bones condicions. Ja parlem d'aquesta de, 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 certa normalitat, no? tot i que hem de, de veure com avança no? la, la pandèmia, sí. però si tot va bé, eh, ja podem parlar de recuperació de... de una normalitat en... Majoritats. Recuperarem recuperarem més. Sabeu que en infantil i primària, en tots els centres educatius, han anat el 100% de dies, el 100% dels grups, sí. a presencialitat. A secundària, teníem presencialitat total al primer de l'ESO, pràcticament al segon també, però en tercer i quart n'hi havia centres que alternaven. N Hi havia xiquets que este aquest curs no podien anar tots els dies a classe, perquè eh, les mesures de la pandèmia que ens han dit els tècnics sanitaris no impedien que poguessin anar tots els dies, per la quantitat de xiquets i xiquetes que són en cada grup eh, el que es planteja ara per part del Ministeri de Sanitat i nosaltres complim, perquè nosaltres el que ens diuen els tècnics és el que apliquem, doncs és flexibilitzar un poc aquestes mesures per a que puguen estar el 100% dels alumnes el 100% dels dies en presencialitat. Això implicarà que hem de contractar, evidentment, i hem de desdoblar recursos per a seguir fent-ho. Eh, este curs ho hem fet en unes altres condicions i per això hem demanat al govern de l'Estat que els valencians i les valencianes necessitem més recursos, més diners per a poder fer front amb, també aquestes mesures eh, especials que, igual que l'hem passat, les van poder fer. En guany doncs, farem la inversió dels diners necessària per adaptar-nos a aquestes especificitats de, que es marca sanitat, que evidentment són més flexibles que l'any passat sí. perquè tenim en compte que que tindrem ja més del 70% de la població vacunada, el conjunt del professorat ja estarà vacunat, perquè ja els hem fet la primera pauta i ara vindran amb, amb la segona i fins i tot ens va dir eh, Sanitat que s'estava estudiant eh, a la població escolar a partir de 12 anys, és a dir, 12, 14, 15 que són ja un poc més majors si és possible, si arriba l'autorització d'alguna vacuna doncs estudiar si, si és possible aplicar-la. Farem el que ens diguen i ho tindrem preparat per a iniciar el curs. Mm. este parlant de mesures que cada ja no hem d'oblidar que estem en pandèmia sí. eh, anem avançant afortunadament mm moment. Eh, clar, bueno, aprofite per a dir que nosaltres ací, per exemple, en aquest plató estem sense mascareta, però sí estem, eh, tenim, eh, pues doncs hem, hem complert les mesures pertinents, estem mantenint la distància de, de seguretat. I renovació d'aire, que és molt eh, important. Això és important, eh? és un espai que està, que està obert, refrigerat. Eh, aquestes mesures també han afectat a l'àmbit esportiu. Sí, eh, un, un sector que també gestiona vostè des de la seva conselleria. Uh -huh. eh, com es preveu regular l'afluència de, de públic uh -huh. a les competicions esportives que actualment està al 50%, uh -huh. com es gestionarà uh -huh. o es preveu? El, el que es preveu és anar fent eixa desescalada a mesura que, que les autoritats sanitàries ho, auto, ho van autoritzant. No? En eixe sentit hem anat fent-ho de, de forma progressiva i a hores d'ara ja està permès l'afluència de fins a 4.000 persones en, en esdeveniments esportius sempre i quan estiguen eh, encapsulats, per dir-ho d'alguna manera, en, en zones diferenciades uh -huh. i amb una certa distància entre ells. Per tant i si és el màxim que ara mateix està, està permès d'acord amb l'última resolució de la, de la consellera i van limitats a un, a un públic, com deia, un aforament màxim eh, percentual que va marcat en funció de l'evolució de la pandèmia. El que ja ha previst és anar flexibilitzant lo cada vegada més a mesura que eh, es consoliden les dades de la pandèmia. Si continuem com estem, si continuem entre, entre fase de risc eh, 1 i 2, doncs anirà avançant eh, el nombre de persones que podran acudir als estadis, que podran acudir a, a presenciar curses d'atletisme a l'aire lliure i també en espais tancats. De moment, eh, la pròxima reunió de la interdepartamental serà una de les qüestions que també eh, s'hauran de posar damunt la taula i, per tant, a poc a poc anirem recuperant i normalitat sempre amb la seguretat per davant de tot. És a dir, si hi ha una piràmide de decisió, la primera de totes és la seguretat eh, seguretat sanitària. Tot allò que ens diguen els, els experts en sanitari ho fem. I la resta anar flexibilitzant per anar recuperant la normalitat també en participants. Ara eh, tenim molts més participants que poden eh, fer esport a la vegada que, que no fa tan sols un mes. No? Sí. Queda molt fins a, fins a la normalitat però ja estem molt més avançats. Sí? Mm. Eh? ja per acabar, no mm. podem deixar a la cultura de banda no, no mai. Eh, també forma part de la seva conselleria I, tant. i sobretot ara que hi ha que recolzar el sector, sí. eh, el que més hem repetit Eh, durante estos meses es cultura segura sí en esta recuperación lenta pero pero recuperación importante tornar a recuperar, no? Omplir aquests espais culturals, però sempre cultura segura. 100% segura i ho hem demostrat durant la pandèmia. Hem sigut l'únic territori que ha tingut la, la, la cultura oberta eh, i programada i amb aposta clara per part de l'administració pública, la mateixa Conselleria de Cultura hem seguit programant, hem seguit fent produccions, hem seguit contractant el sector perquè els necessitem. Ens han donat molt durant la pandèmia. Jo recorde perfectament aquests moments de confinament en què totes i tots consumíem cultura i ens salvava la cultura cultura, moments d'estar a casa. Sí. Eh, llibres, audiovisual, teatre, cinema... Estàvem mm. sempre escoltant música eh, eh, i, i, era necessari, i ara és necessari que els tornem eh, tot el que ens han donat. Per això anima la ciutadania a que acudisca als espais culturals. Els museus ja no tenen limitació d'aforament. Ara mateix podem anar als museus de forma 100% segura, amb totes les mesures i la distància eh, que pertoca. També als teatres. Així mateix tenim una programació molt bona eh, al teatre en la que hi ha una activitat magnífica en què cal anar així, a, ja a Gandia, al teatre i a la resta de, de poblacions de la Safor. Estem fent una programació especial de cara a l'estiu també d'activitats eh, de les nostres institucions culturals, de l'Orquestra de la Generalitat, de, eh, del Cor de la Generalitat, també de les produccions de teatre al carrer per a que la gent les pugui gaudir. Per tant, l'aposta de la Generalitat és clara hem augmentat la inversió en cultura en un moment de crisi. Abans no passava això. La cultura la primera que pagava el pato, si sí. em permeteu l'expressió. Doncs hem redoblat esforços, posem més diners i hi haurà més producció. El que cal és que la ciutadania responga i que donem més agraïment a la gent de la cultura que s'ho mereix. Així és. I a més, la cultura també forma les persones. I tant. Que és tan necessària I tant, i tant. la cultura. I tant. Eh... És, és salut, és salut física sí. i és salut mental, sobretot, per a, a tots i totes. Així és. A com a conseller d'Educació, Cultura i Esports, moltíssimes gràcies. Volíem aprofitar aquesta visita a la comarca per a fer aquesta anàlisi ràpida Rovira, mm -hmm. des diferents àmbits de, de gestió de la seva conselleria, i li agraïm, Gràcies. Gràcies a vosaltres. Encantat d'estar aquí. Moltes gràcies. gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final d'aquest magasin de Teresa Fora, especial que volíem dedicar a aquesta gestió des de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports. D'aquests tres àmbits tan fonamentals, estem parlant d'educació, de cultura i d'esport. Eh, pates eh, fonamental de la nostra societat. Posem el punt i final. Gràcies eh, per estar ahí un dia més i ja saben que si tenen ganes de més, on trobar-nos? Així en el safor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas. Pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil. Y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante tres meses lo van a tener. Totalmente gratuito, simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta cuatro meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión en Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia Con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar Teléfono 962 80 20 87 AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas AgroSafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor